bona nit, encara que sigueu pocs, gràcies per estar aquí. I de tot hem de donar la benvinguda al nou secretari accidental, que ocupa el lloc de la Maria Antònia. I esperem que els senyors de l'oposició no petin massa, deixin que refagi. No pretén mai massa. Si no, el primer dia ja no tornarà. Bromes a part, hi ha aquest ple ordinari del 27 d'octubre, en el qual hi ha 9 punts a tractar. Un és l'aprovació esborrany de l'acte de la sessió del 24 de setembre. El segon punt és donar compte de l'evolucions de l'alcaldia. El tercer punt és la proposta d'aprovació inicial del projecte anomenat instal·lació solar per l'autoconsum amb l'excedent a l'edifici de l'Ajuntament situat a la plaça Major. El quart punt és la proposta d'aprovació del protocol entre l'Ajuntament de la Llacuna i la Societat Transparenta Cicle Integral de l'Aigua, Societat Limitada, per afrontar l'emergència en l'àmbit de la pobresa energètica. El 5 és la proposta de l'aprovació inicial del Codi de Conducta dels alts càrrecs de l'Ajuntament de la Llacuna. El 6 és la proposta de modificació de l'ordenança fiscal número 7 reguladora de la taxa per l'aprofitament especial del domini públic local a favor de les empreses explotadores dels serveis de subministraments d'interès general. El 7 és la proposta de l'aprovació inicial del reglament d'ús del camp d'esports municipal La Cuitora. El 8 és l'aprovació de factures, en aquest cas aquest punt queda sense efecte, ja que no hi ha factures per aprovar. I el punt 9 és el pregs i preguntes. Abans d'iniciar, secretari, hem d'excusar la presència del regidor Miquel Grau, que per temes particulars, en el qual sé que està ingressat, i des d'aquí li desitgem la màxima recuperació possible, excusar la seva assistència. Per tant, començar amb el punt número 1, que és, si em permeteu, l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió del 24 de joc, que és si ratifica, si no ratifica, si ha de formar una elevació, ratifica, s'aprova. El punt número 2 és donar compte de les eleccions de l'alcaldia. Sí. Faig una lectura de la relació. Factura número 471, decret d'adjudicació de compra de copes de vins d'altura. Decret 472, contractació de la producció material gràfica de càleg, conservació espais naturals de la Llacuna. Decret 473, convocatòria del ple en sessió extraordinària del dia 22 de setembre del 2022. Decret 474, aprovació de llicència d'obres carretera d'Igualada 51, primera. Decret 475, aprovació de llicència d'obres carrer 11 de setembre, número 5. Decret 476 i decret 477 són nòmines de setembre, quitança. El decret 478 són aprovació de factures. Decret 479, decret d'aprovació de factura muntatge d'equips de so i llums de la festa major. Decret 480, aprovació de factures. Decret 481, aprovació de factura del lloguer de taules i cadires per la festa major. Decret 482, aprovació de factures del servei de socorrisme i manteniment de la piscina. Decret 483, aprovació de factures. Decret 484, aprovació de cessió de l'ús del local de la piscina. 485, contractació de compra material de neteja. 486, contractació de lloguer de taules fira mostra vins d'altura. 487, contractació de servei taller de pintura en vi per la mostra de vins d'altura. 488, contractació del servei de revisió dels ascensors. 489, contractació del servei d'activitat física per la gent gran. 490, factura simplificada per Miralles SL, regidor de despesa de viatge. 491, convocatòria del ple extraordinari del 24 de setembre de 2022. 492, aprovació de factura d'arranjaments al camp de futbol. 493, aprovació de factura, contractació, publicitat, anunci i revista La Fura. 494, aprovació de factures. 495, aprovació de delegació de celebració de matrimoni civil el dia 1 d'octubre de 2022. 496, acceptació del fons de prestació de la prevenció d'incendis forestals, conservació de la infraestructura estratègica per l'any 2023. 497, incoació d'expedient de baixa del període
d'habitants, 498 incoació de l'expedient de baixa del padró d'habitants, 499 declarar la caducitat de les inscripcions i aprovar baixa al padró municipal, el 500 incoació expedient de baixa al padró municipal, 501 i 502, no, del 501 fins al 512 són nòmines de setembre, 513 aprovació de factures, 514 aprovació de factura de contractació de compres productes materials d'oficina, 515 aprovació de la liquidació dels serveis d'assistència local de maig a agost de 2022, 516 nomenament del secretari accidental, 517 aprovació de factures, 518 adjudicació de la contractació de creació de mostra vins, 519 decret d'indemnitzacions del senyor J. Martí, el 520 decret inici d'expedient i convocatòria la Comissió Especial de Comptes del Compte General 2021, el 521 decret de convocatòria del jutge de pau titular i jutge de pau substitut, el 522 al 526 són aprovacions de quota de la llar d'infants del mes de setembre, el 527 és adjudicació de contractació d'adaptació material gràfic per les rutes per infants, 528 aprovació de la quota de llar d'infants al setembre, 529 aprovació de la factura de contractació de producció material gràfic i conservació espais naturals, del 530 al 533 són aprovacions de la quota de llar d'infants al setembre, del 534 aprovació de factures, 535 aprovació de la quota de llar d'infants també del mes de setembre, el 536 és el decret d'inici d'expedient i convocatòria del Compte General del 2021, el 537 és l'aprovació de la factura de compra de copes per al mostra de vins d'altura, el 538 és l'aprovació de la despesa corrent de funcionament i prestació de serveis de l'any 2021, el 539 és l'adjudicació de la contractació del servei d'impressió de cartells i díptics de la mostra de vins d'altura, el 540 l'aprovació de la factura del servei d'activitat física de la gent gran del mes de setembre de 2022, el 541 l'aprovació de factura de la contractació d'actuació de la lectura de comptes de la festa major, el 542 l'aprovació de factures, el 543 l'adjudicació de la contractació del servei de publicitat de la mostra de vins d'altura, el 544 l'aprovació de la factura transparent del transport d'aigua, el 545 la declaració d'emergència d'actuacions necessàries a conseqüència de la sequera, el 546 l'aprovació de factura d'impressió de cartells i díptics de la mostra de vins d'altura de 2022, el 547 l'aprovació de factures, el 548 la incoació de l'expedient de baixa del padró en inscripció indeguda, el 549 la sol·licitud de devolució de la taxa de clavegram per manca de connexió i el 550 l'aprovació de l'ajut del centre excursionista de la Llacuna de la cursa del Mediterrani 2022. S'aprova i es ratifica? Sí. Sí, prova? Sí. El número 3 és l'aprovació inicial del projecte anomenat d'instal·lació solar per l'autoconsum amb excedents a l'edifici de l'Ajuntament situat a la plaça Major. Llegeixo la proposta. Vist el projecte d'instal·lació solar per autoconsum amb excedents a l'edifici de l'Ajuntament situat a la plaça Major número 1, redactat per l'enginyer tècnic industrial Joan Manuel Civilanes Alonso amb un pressupost de 24.438 euros amb 77 cèntims, IVA inclòs, d'acord amb el que disposen els articles... Però és se sent, també. Mana? Que se sent bé. Sí, però allà va dins, no sé com. Sí. Que veu fort, aquell també que veu. Està accés, però... Sí, No fa Que no va. Hola, No. Bueno, sí, pot ser. Ah, tens l'altre, per favor? És que s'ensenia ja separar la llum. Tens l'altre? Pues se sent bé, té bona veu. tenim bona El oïda. perill d'aquest té bona veu. Hola. Algú ja va pagar darrere que no està... Perdó. Sí, no diu que se sent, ja el veiem amb calma. Va, no baixa.
He vist que no anava. Bueno, doncs... Uns nois, i abans anava, perquè ho han trobat. Ara, Aquest s'ha pagat. Bueno, Anar a separar ja la ho mirem. sense deixar paga, sí. Aquí està ben xupat aquí, el comet. Vinga, va. Continuo, anem pel segon paràgraf. D'acord amb el que disposen els articles 37 i 38 del decret 179 de 1995, pel qual s'aprova el reglament d'obres, activitats i serveis dels ens locals, ROAS, posats en relació amb l'article 52.2 de la llei 26/2010 de 3 d'agost de règim jurídic i de procediment de les administracions públiques de Catalunya, la tramitació del projecte exigeix la seva aprovació inicial i el tràmit d'informació pública durant el termini de 30 dies hàbils a comptar des de l'endemà de la publicació de l'últim anunci al butlletí oficial de la província, el diari oficial de la Generalitat de Catalunya i el tauler d'anuncis de l'Ajuntament. D'acord amb la previsió continguda a l'article 53.1 del decret legislatiu 2/2010 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text reforç de la llei municipal i de règim local de Catalunya, correspon a l'alcalde l'aprovació dels projectes d'obres i serveis quan sigui competent per a la seva contractació o concessió i quan estiguin previstos en els pressupostos, circumstància aquesta darrera que concorre en aquest supòsit. Sobre la base de tot l'exposat es proposa el següent acord. Primer, aprovar inicialment el projecte anomenat instal·lació solar per autoconsum amb excedents a l'edifici de l'Ajuntament situat a la plaça Major número 1, redactat per l'enginyer tècnic i industrial Joan Manel Quiridanes Alonso, amb un pressupost de 24.438 euros amb 77 cèntims i inclòs. I segon, sotmetre el projecte al tràmit d'informació pública pel termini de 30 dies hàbils a comptar des de l'endemà de la publicació de l'últim anunci al butlletí oficial de la província, al diari oficial de la Generalitat de Catalunya i al tauler d'anuncis de l'Ajuntament, termini durant el qual es podrà examinar el projecte i formular-hi les al·legacions i reclamacions pertinents de conformitat amb l'article 37.2 del ROAS. Molt bé. S'aprova? S'aprova? Sí. Volia comentar un comentari. Sí, només que suposem que es demanaran els ajuts corresponents. Sí, clar. Això va vinculat amb una subvenció de l'ICANN que estem tramitant. I després trobem que el projecte d'aquest senyor és car. No, se'ns sap. Projecte? O, a veure, el projecte és una cosa. O valor. El valor, en quadre. Són 20, el que jo sé, Són 20 plaques. 20 plaques. Suposo que va relacionat amb la subvenció que tenim. No, No, però la subvenció l'estem subvencionant el projecte. nosaltres el que demanem és el 100%. Però encara Però el projecte sortirà a licitació o ja Sí, no, s'ha de sortir. Pot haver-hi baixes. Clar. Altra reflexió que volíem fer era que si heu pensat que hi ha altres teulades de l'Ajuntament que també poden ser substitutives, la de la piscina, el consultori, l'escola... No, primer... No, era una mica... Estaria bé. No, és que m'ho ha explicat el... Estem treballant amb tot això, naturalment. Crec que en un dels plens nosaltres hi vam fer referència a aquests edificis, que naturalment hi ha d'haver, diguem així, la instal·lació fotovoltàica per l'estalvi energètic i segurament que el pròxim ple ens centrem en altres d'acció. Vull dir, per descomptat. No, perquè ara és el moment que hi ha les subvencions. Total. Anem que veig per fer-ho. Bueno, molt bé. L'altre punt. 4. És la proposta de l'aprovació del protocol entre l'Ajuntament de la Llacuna i la Societat de Transparenta Cicle Integral de l'Aigua, Societat Limitada, per afrontar l'emergència en l'àmbit de la pobresa energètica. Vista la situació actual d'emergència en l'àmbit de la pobresa energètica que pot generar situacions de risc d'exclusió social, d'exclusió residencial i social, atès que és voluntat de l'Ajuntament de la Llacuna i de la Societat Transparent de Cicle Integral de l'Aigua
establir el procediment a seguir a efectes d'assegurar l'adequada coordinació en el compliment de les previsions contingudes a la llei 24/2015 del 29 de juliol de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. Vist que de conformitat amb l'article 6 de la referida llei s'ha d'establir com a principi de precaució un protocol obligat de comunicació als serveis socials i d'intervenció d'aquests serveis, prèviament a la concessió dels ajuts necessaris per evitar les suspensions de subministrament en els casos d'impagament per manca de recursos econòmics de les famílies afectades. Així mateix, segons l'esmentat article 6 de la llei 24/2015, per tal que s'apliqui el principi de precaució, quan l'empresa subministradora hagi de fer una suspensió de subministrament d'aigua, ha de sol·licitar prèviament un informe als serveis socials municipals per determinar si la persona o unitat familiar es troba en una de les situacions de risc d'exclusió residencial determinades per l'article 5.10 i, en cas de que es compleixin aquests requisits, s'ha de garantir el subministrament d'aigua i s'han de garantir els ajuts necessaris. Sobre la base de tot l'exposat es proposa el següent. Primer, aprovar el contingut i la subscripció al protocol entre l'Ajuntament de la Llacuna i la Societat Transparent de Cicle Integral de l'Aigua per tal d'afrontar l'emergència en l'àmbit de la pobresa energètica. Segon, donar publicitat del present acord i del protocol aprovat per mitjà de la pàgina web municipal. I tercer, notificar el present acord a la Societat Transparent de Cicle Integral de l'Aigua. Molt bé. Algunes reflexions? S'aprova? Sí. És simplement el tema de persones que, per lo que sigui, famílies que no puguin fer front a la pobresa. S'aprova? Sí. Molt bé. El sistema ja ens ho passa, Molt bé. La proposta de l'aprovació inicial del Codi de Conducta dels Alts Càrrecs a l'Ajuntament de la Llacuna. Sí. Vista la llei 19/2014 de 29 de desembre de transparència, accés a la informació pública i bon govern, d'ara endavant la LTC, té per finalitat establir un sistema de relació entre les persones i l'administració pública i els altres subjectes obligats, fonamentat en el coneixement de l'activitat pública, la incentivació de la participació ciutadana, la millora de la qualitat de la informació pública i de la gestió administrativa i la garantia de la rendició de comptes i de la responsabilitat en la gestió pública. Article 1.2. Atès que vivim en una societat democràtica i atès la necessitat que els interessos públics siguin servits amb objectivitat, neutralitat i imparcialitat, obliga que l'actuació dels servidors públics s'ajusti a uns paràmetres que garanteixin el compliment d'aquests principis, a través de codis de conducta i bones pràctiques que tenen com a destinataris els servidors públics. Vist que la LTC, en l'article 1 assenyala, entre d'altres, regular i garantir la transparència de l'activitat pública i alhora establir els principis i les obligacions de bon govern d'acord amb les quals han d'actuar els alts càrrecs, el personal al servei de l'administració i la resta de persones a qui és aplicable aquesta llei. Vist que un codi de conducta és un instrument que recull tot un seguit de valors i principis ètics, així com unes normes de conducta que han de regir les actuacions de les persones al qual va destinat, amb la finalitat de reforçar la confiança dels ciutadans en la gestió pública, prevenir determinades pràctiques, garantir que les persones destinatàries adoptin un comportament correcte, professional, eficaç i transparent i establir les responsabilitats que se'n puguin derivar del seu incompliment. Sobre la base de tot l'exposat es proposa el següent acord. Primer, aprovar el Codi de Conducta dels alts càrrecs de l'Ajuntament de la Llacuna. Segon, exposar al públic pel termini d'un mes aquest acord en el butlletí oficial de la província de Barcelona a fi i efecte que la ciutadania pugui presentar suggeriments i o al·legacions. En cas que no es presentin al·legacions i o suggeriments, s'entendrà aprovat definitivament. Tercer, fer públic aquest acord i el Codi de Conducta al portal de transparència de l'Ajuntament i comunicar-ne l'aprovació a la xarxa de governs transparents de Catalunya. Molt bé. S'aprova? Sí. Voleu fer alguna menció d'això? S'aprova? Sí. El punt número 6, la proposta de modificació de l'ordenança fiscal número 7, reguladora de la taxa per aprofitament especial del domicili públic, del domini públic a favor de les empreses explotadores dels serveis de subministraments d'interès general. Vista les propostes o modificacions d'ordenances fiscals d'aquest Ajuntament efectuades per diferents àrees i departaments municipals per al proper exercici 23, consistent en la modificació de l'ordenança fiscal número 7 reguladora de la taxa per aprofitament especial del domini públic a favor d'empreses explotadores de serveis de subministraments d'interès general,
Vist l'informe emès per la Secretaria Municipal, atès que el procediment d'aprovació d'aquestes ordenances en relació a l'article 49 de la llei 7/1985 de 2 d'abril reguladora de les bases del règim local referent al procediment a seguir en l'aprovació de les ordenances, així com els articles 15 i 17 del Reial Decret Legislatiu 2/2004, per el qual s'aprova el text refós de la llei reguladora de les hisendes locals relatius a la imposició, supressió i ordenació de tributs per a les corporacions locals, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar provisionalment les ordenances fiscals que han de regir durant el proper exercici econòmic corresponent a l'any 23, que a continuació es detallen i que figuren com a pas annex del present acord. L'única modificació de l'ordenança fiscal número 7 reguladora de la taxa per aprofitament especial del domini públic a favor d'empreses explotadores de serveis de subministrament d'interès general. Exposar els acords... Tercer. Sí, aquí hi ha un error. Primer, segon, tercer. Sí. Primer, segon, tercer. No, hi ha un error material. Posa tercer i segon. Vale. Sí, ja. Exposar els acords, el punt segon seria exposar els acords precedents al tauler d'anuncis d'aquest Ajuntament durant 30 dies, comptats a partir de l'endemà de la publicació del corresponent anunci al butlletí oficial de la província. Dins del citat termini, els interessats podran examinar l'expedient i presentar les reclamacions i suggeriments que considerin convenients. El que seria el tercer, disposar que en el supòsit que no es presenti cap reclamació en el referit període d'exposició pública, l'acord adoptat d'aprovació provisional es considerarà elevat automàticament a definitiu, sense necessitat d'ulterior acord. I quart, disposar tanmateix que els acords definitius, incloent els provisionals elevats automàticament a aquesta categoria i el text íntegre de les ordenances o modificacions de les ordenances aprovades es publiquen en el butlletí oficial de la província entrant en vigor posteriorment el dia 1 de gener de 2023. Molt bé. S'aprova o no? Sí, però hi ha una pregunta. Estem aprovant només aquesta modificació o totes les ordenances? Totes. Bueno, però hi ha aquesta. Sí. I Entenem entenem, totes i hi ha la modificació d'aquesta. Correcte. i entenem que no han variat en cap sentit. No han variat cap. No han variat. Sí. No han variat cap. Vale? D'acord. El punt número 7 és la proposta d'aprovació inicial del reglament de l'ús del camp d'esport municipal de Cultura. Vist que és voluntat de l'Ajuntament de la Llacuna l'aprovació del reglament d'ús del camp municipal d'esports de Cuitora amb l'objecte d'establir les condicions i els requisits per a la seva utilització, vist que és per l'ús del camp d'esports Perdó, tot això s'ha de llegir. No, llegiré el que és el reglament. Vale. Això. Passa que l'hem enganxat aquí per tenir. Perfecte. Vale. Vist que és per l'ús del camp d'esports les entitats i associacions de la Llacuna sense ànim de lucre que estiguin legalment constituïdes i inscrites en el registre d'entitats i associacions de l'Ajuntament de la Llacuna, així com els centres escolars del municipi, grups i col·lectius de la Llacuna amb finalitats esportives o de lleure, atès que també es pot permetre l'ús del camp d'esports a persones o grups de persones d'altres poblacions, sempre segons disponibilitat horària i espai, i prèvia autorització de l'Ajuntament. D'acord amb l'establert a l'article 29.1 de l'Estatut de Catalunya, l'article 82 del text refós del Reglament Orgànic Municipal i l'article 129 de la Llei 39/2015 d'1 d'octubre del procediment administratiu comú de les administracions públiques, d'acord amb les competències que tinc atorgades per la Llei 77/1985 de 2 d'abril reguladora de les bases del règim local, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Aprovar inicialment el reglament d'ús del camp municipal d'esports de Cuitora, que es transcriu el text literalment. El segon punt és exposar al públic per un termini de 30 dies hàbils inserint un anunci al BOC a la pàgina web de l'Ajuntament i a l'Etauler durant aquest període podrà ser examinat i presentar les al·legacions, suggeriments i reclamacions que es consideren convenients. En el cas que no es presentin reclamacions durant el període d'exposició pública, el present acord s'elevarà definitiu sense necessitat de cap altre acord. Tercer, l'aprovació definitiva del reglament es publicarà a la web municipal i a l'Etauler i al butlletí oficial de la província de Barcelona, on s'haurà de publicar íntegrament el text del reglament i entrarà en vigor transcorregut el termini de 15 dies hàbils previst a l'article 65.2 de la llei reguladora de les bases de règim local. Ja tot el reglament, sí, suposo ja el tenim. S'aprova?
Sí, només puntualitzar una cosa, que ja hem dit tenir que estar inscrits al registre d'entitats i associacions, i el registre no el tenim nosaltres. Registre d'entitats i associacions no existeix aquí en aquest ajuntament encara. S'hauria de fer o no? No Sí, existeix. això ja fa temps que es fa. Això fa temps que ja que es parla, per tant, clar, el que posem aquí no és veritat. Que el registre s'hauria de fer, i ja fa temps que s'ha de fer. Per l'altra banda, suposo, Sí, sí. No estan registrats, això? Va. Sabem les que tenim, diguéssim, Sí, sabem sí. qui són les que tenim, Un però registre hi ha un oficial paper que que digui és- oficialment DRAM, UNASA, GANA, no sé què, no sé quant, les tenim. Hi ha algunes que sí, que estan. Que estiguin registrades i que siguin oficials i legals, sí, però que tinguis tu un document específic de quines són exactament donades d'alta a les associacions, poder no. És un document que té l'Ajuntament. Ja fa temps. Hem pres nota d'això. El punt número 8 i 7, tal com he dit abans, el no haver-hi factures per aprovar queda sense efecte. I el punt 9 és el tema de text preguntes, que si des d'aquí a la taula vol fer una pregunta, i si des d'aquí vol fer una pregunta, amb molt de gust, intentarà contestar. Poder fer una pregunta a títol informatiu referent al camp de futbol, el projecte del camp de futbol. El projecte. El projecte del camp de futbol. Entenc que hi va haver una sèrie de coses que estaven dins del projecte que no es van portar a terme, que no es va fer. Això, Com quines? el dipòsit enterrat a l'aigua, de 15.000 litres, Perquè n'hi havia un. bueno, n'hi havia un, però el projecte n'hi havia un. Sí, no, però vull dir, nosaltres ens vam basar, naturalment, amb l'estalvi important de quan si hi havia una cosa, doncs tot sumava, naturalment anava restant del que d'això, el projecte és el projecte. El projecte s'ha pagat tot sencer. El projecte, com? El projecte s'ha pagat tot sencer. Què és el projecte? El Es va adjudicar? Sí, naturalment el projecte s'ha pagat, el projecte, i aquesta és una part que es pot portar a terme amb una altra fase. Hi ha unes altres coses que queden penjades. Per exemple, Els tancaments de formigó. els tancaments, com, perdó? Els tancaments de formigó que van entrar al públic. No poden passar per allà, el públic no pot passar per davant dels vestidors, ha de passar per darrere. Sí, això tampoc s'ha fet. No s'ha fet, clar que no, perquè no hi havia prou suc. Si està el projecte. No, però el projecte el pots portar a terme i pots dir ara faràs aquesta part i aquesta part, però el projecte sempre consta amb tot el projecte que es va dissenyar. El projecte es pot fer amb 3 o 4 parts, també podríem suprimir. El projecte va sortir d'adjudicació, Sí, tot sencer, correcte. i s'ha pagat tot el que hi havia. S'ha passat el projecte, no l'obra. Ojo. El projecte, la redacció del projecte s'ha pagat, no l'obra. L'obra s'ha pagat per lo que s'ha fet. Entenc que la gent que va agafar el projecte, que se'ls va adjudicar, era pel valor. És a dir, no, esclar que no. Si Van voleu... fer una baixa. No, perquè el tema, vam treure el tema de el que no veieu que s'hagi executat, es va treure. Com un dipòsit en el qual vam reafirmar que hi havia un dipòsit existent i que no teníem per què gastar-nos diners amb un altre dipòsit. L'entrada i accessos i algunes altres coses que estan dintre del projecte es pot portar a terme amb una altra adjudicació per acabar de completar el projecte és global. Llavors s'ha fet la part que vam creure que era més necessària i que hi podíem arribar. Perdoni, quan no entenc. Si no m'ho explica més, no entenc. Jo tampoc. Per què? Jo tampoc, no entenc. Sí. No ho entén vostè? No. És a dir, a veure, es fa un projecte. El que redacta el projecte és un tècnic i aquest tècnic se li paga els honoraris del projecte. Molt bé.
Aquest projecte queda en peu i es licita. Però a l'hora de licitar, diem, això no, això tampoc, perquè nosaltres comptàvem amb els diners que teníem. Ja va haver prou polèmica aquí amb el tema dels diners. Llavors no podíem més estirar el preu d'això que la màniga. Pràcticament el que és tota la infraestructura de l'obra que s'ha fet ja està pagada. Vull dir, prefereixo que no. Nosaltres de diners de la caixa no en podíem treure més, vull dir, no en tenim. Per tant, la licitació que va sortir era parcial, no contemplava tot el... A l'hora que nosaltres vam tirar la licitació, ja vam redactar que això no, aquesta fase tampoc, aquesta tampoc. I naturalment el projecte continua sent vigent amb el que es va redactar. Ara, hi va haver unes partides que naturalment era inviable, que no teníem diners per portar-ho a terme. Senyor alcalde, és que enteníem que la licitació era tot el projecte. Tot el projecte. És a dir, a veure, el projecte està i en qualsevol moment això es pot tornar a... El valor és el mateix. No, perquè quan se faci voldrà més l'obra, perquè cada dia s'apuja més l'obra. El valor que està pagant el projecte. El valor que es va adjudicar és el valor del projecte. No, que no, el valor de l'obra que s'ha fet. De l'obra que s'ha fet, concretament, us diré una anècdota en la qual, amb la memòria que hi havia de tots els materials, les banquetes no hi eren. Sí, les banquetes no hi eren. I dic, ostres, això ens ha fotut un gol per l'esquadra. I llavors l'Ajuntament el va comprar, particularment l'Ajuntament, perquè ens portaven uns preus, és a dir, constava, però amb l'estat de midaments no hi constava. El dibuix, banquetes, però l'estat de midaments no hi constava. Potser ens la van col·locar. És possible. És possible que ens la col·loquessin. No sé si aquesta explicació és... No, entès l'explicació. Jo d'obres encara en tinc una mica, d'obres. Baixa el volum. Les obres, el projecte... No, puja una mica el volum més clar. A veure, ja ho miraré després. A veure, això és com ara, perquè ho entenguem. Fa un arquitecte, que per cert aquí en tenim un, aquí a la sala, i si hi ha alguna cosa que digui malament, em pot rectificar. Fa un projecte, i la família que ha de portar a terme això dirà, ostres tu, aquesta habitació només deixem-la en va, però a dintre no podem fer, no podem enrajolar, no podem fer això, no podem fer allò, perquè no tenim prou diners. Això s'executa, es fa l'essencial perquè es pugui donar el certificat de final d'obra, en aquest cas, llavors això es pot tornar a fer, es pot tornar a acabar amb una altra etapa, quan hi hagi diners, quan es pugui replegar una altra subvenció destinada a això, etc. De totes maneres, es pot revisar. No he explicat prou bé o no? No, sí, ho he explicat bé, però per mi no té cap sentit. Perquè podria haver succeït que el camp de futbol només estigués amb gespa artificial la meitat, perquè no n'hi havia prou. Però és que abans... Però llavors, amb gespa artificial a la meitat no es pot donar d'alta. Correcte, ja, però quan es licita el projecte, algú corregirà, però si licites el projecte i dius són 40.000 euros, posar això... El projecte està pagat d'acord al projecte que es va fer. Uns tècnics van fer un projecte i pujava més. Llavors diem, això no pot ser, això tampoc, l'accés aquest serà un altre d'això, a l'altre cantó hi poden haver grades, tampoc, etc. I naturalment es va fer l'essencial, el rec, es va aprofitar el dipòsit, l'enllumenat i la gespa i, naturalment, els tancaments del camp de futbol, a dalt, que no hi entrava dins, que això ho vam fer, l'Ajuntament ho va fer amb industrials que no van fer el camp, el tancament de dalt perquè no hi entrin jabalins, perquè quedi tot tancat, jabalins vol dir bèsties normals del bosc, que estan en el bosc, i que, què més, i que aquella cera, que si aneu una cera a tot vol del camp, si aneu a veure algun camp de futbol, veureu que aquesta cera no hi és, i aquesta cera és importantíssima, aquí passen totes les canonades, hi passa tot, etc. I
després aguanta el camp perquè no marxi, etc. La brana podíem dir, aprofitem la que tenim abans, però ens ho vam estar mirant i remirant, i amb els tècnics i nosaltres, i no es podia aprofitar aquella brana, perquè allò era... Però aquests acabats d'accés, diguem així, d'entrada, perquè no poden, el públic no pot passar per davant dels vestidors junt amb els que, en aquest cas, el futbol, o el que sigui, qualsevol esport que es pugui fer allà, ha de passar per darrere. Aquesta és la qüestió, qualsevol dia que algú vulgui mirar, hi ha el projecte, s'ensenya, tot és transparent i no hi ha cap problema. Sí, senyor alcalde, perquè recordo, no sé, la xifra de 403 o 4.000 euros, no sé si és el projecte en conjunt o la licitació que va sortir. Com que ara no es tracta És la licitació que va sortir. Com que ara no es tracta de sortir xifres, jo sí que li demano que vindrem un dia I cap podem problema. mirar i... Cap problema, perquè no tenim per què. És factures, tot està... Vull dir, d'això, no hi ha res que negar aquí. Més coses. Sí, tenia una pregunta a l'equip de govern. Arrel del que ha passat amb aquest grup d'escolars de la Llacuna, la Renfe, TV3, tot això... Ara estem de parlar. Només saber si com a equip de govern heu fet alguna reclamació, queixa a la Renfe per l'actuació, Mira, algun tema d'aquest. després intervens tu. Sí, ja saber. A mi m'han trucat 3 o 4 periodistes del País i han trucat aquí, no he volgut fer cap declaració. Perquè la roba s'ha de rentar a casa. La roba s'ha de rentar a casa. Jo, durant aquests 2 dies, he votat a Lleida, he votat això, i, hòstia, tu, la Llacuna! Joder, quina caranya teniu! És a dir, els mitjans de comunicació és el que volen, Amb l'experiència que tinc, inclús avui el secretari pot afirmar, han trucat des del País per veure si jo com a alcalde volia fer una declaració. I que no volia fer cap declaració, que no em pertocava a mi aquest tema, i que no volia fer cap declaració. Per què? Perquè això ja els agrada. I a més, tot a fora interpreten que aquesta canalla se'n portava valent. Aquí hi ha una mestra que d'això, és a dir, no hi ha ningú que m'hagi, que amb la conversa de fora, hagi abonat de dir, pobra canalla, això. No, hòstia, tu, escolta, aquesta canalla, vol dir que potser s'ha fet, sense voler, s'ha fet una difusió que no ens acompanya gens. Això ho preguntava, perquè Ara que faig el regidor de... Ara m'acaben d'enviar un WhatsApp que està sortint per 4 l'Oriol. Està sortint per 4 l'Oriol ara mateix. A veure, jo de seguida no sabíem res, evidentment, això va passar dilluns. Em vaig posar en contacte de seguida, perquè el primer sorprès vaig ser jo perquè estava veient les notícies, truco l'Alba Corrents. Fins que no arribin els mestres que acompanyaven aquests nens, fins que no arribin els nens i fins que no es parli, no es pot fer ni l'escola. L'escola va tenir que sortir a dir alguna cosa perquè Boina van obligar a dir digues alguna cosa, però bueno, si no has parlat amb els mestres, no has parlat amb els nens, no has parlat, no pots fer declaracions. I a part que les declaracions que s'estan donant, avui han trucat a l'Oriol per dir-li si podia aturar-ho una mica, perquè només surt la Llacuna i Escola Vila d'Imatge. I això no és així. Hi ha una altra escola amb uns altres nens que no tenen... que hi ha una altra escola. L'altra escola, Xantar, calla la boqueta, no surt ningú i aquí només sortim els de la Llacuna. Per tant, abans de fer declaracions, ja els va trucar, que tenen tot el nostre suport de l'Ajuntament, per el que necessitin, però abans de, primer, esperarem que vinguin diumenge i dilluns que expliquin als mestres què va passar, com va passar, perquè clar, hi ha diferents informacions i clar, s'ha de valorar tot. Clar, mires tuits, clar, això no pots mirar-ho perquè si no et tornes boig. M'entens? Clar, es diuen les grosses que si estaven abandonats. No, abandonats no aquí vinen els mestres, no? Hi havia la policia. Clar, a veure, tot ha agafat un bombo i una envergadura que primer escoltem els mestres, escoltem els nens i després, ara... Com a mínim una queixa a Renfe formal de la manera en què l'interventor... Però primer, Sebastià... A Renfe ja ho espera que vagi. Espera, primer jo crec, si algú opina com aquesta taula,
Esperem Deixeu que es informació. mori això i adiós. Què guanyaràs fent una d'això a Renfe? És que no sabem. Jo pregunto. Què es guanyarà fent una denúncia a Renfe? Es guanyarà algú? Es farà el que s'hagi de fer, però primer... Em sembla que no, Potser serà pitjor perquè Renfe ja ha fet allò de fer pagar els plats trencats a gent per fer alguna cosa que ells no volien, no? És que clar, si els passajeros aquests, els passatgers que hi anaven, se'ls podeix fer una reclamació perquè van arribar tard a destí, per lo que sigui, al tanto, ja dic, primer tinguem informació i després ja farem el que haguem de fer. En tot cas serà problema de Renfe, la reclamació aquesta que dius. Home, clar, perquè qui va parar el tren? Bueno, és una cosa, ja et dic, primer tinguem informació i amb els pares, els nens... I donar suport als Sí, mestres... això ja està fet des del primer dia. Això està fet des del primer dia amb l'escola i els pares. Vaig explicar als pares i a l'escola. A partir d'aquí, ells ja saben que el recolzament el tenen, però necessitem saber les coses. Ja està, a partir d'aquí. Gràcies. És que, bueno, jo més vaig sentir una televisió d'aquestes, no sé si és el Gato Negro o no sé què cony, perquè jo no l'he vist mai, i vaig veure que era l'Oriol i vaig quedar parada, també vaig pensar. I llavors va sortir l'interventor de la Renfe, va sortir, no sé que ho vaig escoltar, a veure què. Clar, aquell interventor també va dir que no s'havien trobat mai en un cas així, l'interventor de la Renfe, que, clar, tot això, també amb ells els hi he sortit de mare, que no sabien cap a quin cantó de gràcia, no sé, tu, va ser tot bé, vaig pensar... Va ser parlant. No. Deu ser molt jove aquest interventor. No, que era un senyor gran. Això, si permeteu, això també m'ho han dit, això, És a dir, també m'han dit que naturalment, potser fora d'aquí, parlant en català, també s'hi van afegir més, s'hi van afegir més. A veure, tots hem sigut nens, tots hem votat, tots hem anat amb autocar. Com ha dit el Parera, aquí hi ha una mestra que ha anat d'excursió i ha anat amb la banda i 8 hores, 10 nens, 22 nens a dintre un tren, doncs bueno, arriba un moment que els nens són nens i hi ha gent que ho entén i hi ha gent que no ho entén i ja està, i no té més. Jo ho veig així, i ja està. N'han fet una massa tant uns com... Farem el que hem de fer. Molt bé, hi ha més coses? Hi ha alguna cosa aquí que vulgueu fer? Jo volia saber com està el tema del projecte de recollida selectiva d'escombraries. Molt bé. I una pregunta també sobre això. A la cantonada de la carretera de Torre Busqueta hi ha uns containers, hi ha 2 containers verds i un sempre està ple de foam. No sé si allò pot estar... No és una empresa, allà o no. No, jo dic que sempre està ple, allò. No sé si allò es gestiona, hauria d'estar allà o no hauria d'estar. És un tema de curiositat. És una empresa que hi ha allà darrere. Sota al costat de l'escorxador hi ha una empresa que fa injecció de plàstics. I ho fot allà? No té un contenidor per ell, no? Bueno, que no sé. Un contenidor per ell, no sé com el pas no? Que estàs parlant de l'empresa que té el sí, que té un contenidor per ell, hi ha un contenidor que ell tira tots els seus residus, no? Jo penso que és això. Hi ha un contenidor Sí, és això. per tots els seus residus, ho tira allà ell. Vale. Els altres són els contenidors de... Vale. No, ho dic perquè com tots estan junts no sabia si... Sí, està allà, però està obert, a més. Sí, aquest. És d'aquesta empresa que ja tira tots els seus residus i així no se n'arregen els altres. Llavors deu vindre alguna altra empresa a buscar-los, això ja ho faig. I entenem que gestionen amb un restaurant. Això sí. Això. Aquesta sí. El que passa que a vegades hi ha gent que tira... Això mateix. No, però sempre està ple. Al vidre obert hi ha gent que tira coses, Sí. però els que ja ho saben, no, perquè ja ho veuen, que ja és tot un contenidor. El tema del projecte, diguem-ho així, és el porta a porta, suposo. Sí. Pràcticament ja està a la recta final de a veure què fem i deixem de fer. És a dir, que hi ha hagut els pros i contres, etc. Si cas, o bé un pròxim ple o bé quan vulguis, doncs t'ho podem ensenyar quan amb molt de gust, perquè ja està a la recta final. Ens interessa també molt, és un altre tema, perquè volem certificació de la biosfera. Llavors necessitem totes aquestes coses posades ben posades. I estem esperant i estem treballant també per tot això, tindrà
certificació ecològica, de la gent que ens venen a visitar, de bones maneres, de bones pràctiques, perdó, que ja hi ha també un catàleg. Bueno, ja estem fent, i això també són cosetes que interessen, perquè ens el poden aquest certificat com a poble. Moltes gràcies. Cap més pregunta? Bueno, hi ha una bona castanyada a tots, La Maria curta. Bueno, un any hem fet bo, Hòstia, però la cosa estava a 22 graus ara, Ahir estàvem a 28, i la 21. No era gaire de gust, no menjar castanyes calentes. Les castanyes calentes no van bé. tenim el tema de l'aigua, que estem treballant. Hem patit aquest estiu el que no està escrit, perquè no es tanqués l'aigua, perquè hi hagués aigua, perquè tothom es pogués dutxar, perquè tothom d'això. Bueno, no plou, encara ho tenim el problema. No ha sigut fàcil, perquè s'anem a 90 i pico euros de cubes i estem ja gestionant naturalment el finançament perquè ho tenim a través de l'ACA i a través de la Diputació. Però crec que ha sigut important que no es tanqués l'aigua. O no? Hi ha sortit no sé quants pobles que tenen ja restringida i tancada moltes zones. Molts pobles. Un dia o altre plourà, no? Un dia o altre plourà, no? Ah, i l'altre sí. Serà un forat negre. Serà un forat negre. No arribem al tema dels nitrats al voltant dels pous. Bueno, aquí és un problema. Estem a la capçalera de l'aqüífer. No, però us ho va comentar un expert que ens va comentar que aquesta contaminació segurament és molt puntual per pràctiques agrícoles que poden millorar-se i que estan passant al voltant dels pous. Perquè més avall no hi ha contaminació per nitrats. N'hi ha, no tant, n'hi ha però no tant. I caldria intentar no superar el 50%. Per exemple, a Carme en tenen, a Capellà en tenen, però no tant. No supera. I semblava ser que alguna cosa que pot millorar les pràctiques agrícoles al voltant. Bueno, aquí hi ha molts purins tampoc s'estiren. No són purins, són pràctiques agrícoles que no són inadequades, però poden ser millors. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies.